és el testimoni que resta d'una magna exposició al voltant de la bogeria en la societat valenciana al llarg del temps. Parlem de 6 segles des de l'oportunitat de que a la ciutat de València es va crear un dels primers manicomis del món occidental. Això ens dona l'oportunitat de reflexionar al voltant de la relació de bogeria i societat en qualsevol comunitat. No? De fet, la Nau dels Bojos és una figura literària que va tindre molt d'èxit als principis del Renaixement. Tot això ha sigut possible gràcies a un enfoque interdisciplinar mercet a més de 60 prestataris públics i privats ens han permès confrontar el diàleg entre les dues cultures, no? Ciències i lletres.